Les Barcelona Tech Summer Sessions van tancar dimarts la MIT Conference amb una valoració positiva per part dels organitzadors i els assistents. El conseller d'Innovació, Universitats i Empresa, Josep Huguet, va donar el punt i final als 2 dies de conferències, donant especial importància a la tasca de la recerca i el desenvolupament tecnològic per pal·liar la crisi. Huguet va assegurar que els temes tractats a les Tech Summer Sessions, aigua, mobilitat i energia, són punts prioritaris en els reptes que constitueixen el Pla de Recerca i Innovació. És evident que això és el continent, però ara ens convé el contingut, no? I les jornades aquestes són una aportació al contingut. És important discutir, veure el futur i, efectivament, com es deia abans aquí, en molts d'aquests camps la pilota està en el camp de la recerca, però estem en uns segments que la gent, la població, n'espera un rebot ràpid cap a l'empresa i cap a la solució de problemes, perquè és angoixant, entre cometes, la necessitat de solucionar aquests problemes que tenim. De canvi de model energètic, de solució al problema climàtic, de solució a una mobilitat que s'ha fet insostenible, de solució a una problemàtica mundial que és l'escassetat d'aigua. És a dir, aquí no s'hi val esperar. I per tant necessitem recercadors molt bons i també sabent que d'aquí en volem, en aquest cas en volem, la societat en vol que d'això es traspassi al màxim ràpid amb innovacions sobre la societat. Des de la Fundació Vitec, el president Miquel Barceló i el director del Parc de l'Energia, Ramon Garriga, van fer balanç de la 5a edició. Tots dos van coincidir a qualificar com a necessaris esdeveniments com les Tech Summer Sessions i van apuntar que cal potenciar actes divulgatius i de formació per avançar en recerca i en innovació. Hi ha un procés de creixent complexitat dels sistemes, introduint nous agents a la xarxa, introduint nous agents al sistema, creixent la importància dels recursos públics i privats dedicats a aquestes activitats i, per tant, això ens ve a dir que no ens vam equivocar massa quan fa 4 anys vam pensar que aquests eren eixos vertebradors de l'activitat del coneixement, la recerca i la docència, i de l'activitat econòmica. Ens plantegem per al futur innovar. Qualsevol producte té un cicle de vida i el que hem après també en tots aquests anys és que els cicles de vida es van escurçant. És una realitat de l'evolució del canvi tecnològic. Els cicles de vida s'escurcen i els cicles de vida dels productes de difusió, com aquest, també. I, per tant, us vull anunciar que estem en període de creativitat i d'innovació i estem pensant, fonamentalment amb la UPC, amb l'ITER i amb altres agents propis de l'entorn, de quina manera podem fer que al llarg de l'any fer un mix entre formació i divulgació que ens porti a un procés evolutiu del que han estat les Tech Summer Sessions fins avui. El que s'ha posat de manifest en aquestes Tech Summer Sessions és que quan hi ha esforç, quan hi ha treball, quan es busquen els models adequats, estem escrivint històries d'èxit, fins i tot en moments difícils. La pilota de les renovables és a la teulada de la investigació, és a la teulada de la recerca. Efectivament, cal fer recerca, cal innovar i d'aquesta manera complirem i tindrem sempre present allò que ens deia el Harvey Michaels en les 4 Tech Summer Sessions. Time is short, need is high, opportunity is great. Realment, quan ens vam plantejar les Tech Summer Sessions d'aquest any, vam pensar en aquesta frase i vam dir, en un moment de crisi, realment és aplicable? Les 5enes Tech Summer Sessions han demostrat que sí. Han demostrat que possiblement perquè la crisi exigeix que s'avanci ràpidament amb tot el que és innovació, amb tot el que és recerca aplicada, val la pena tenir en compte això. Tenir en compte que no podem perdre el temps i tenir en compte que les oportunitats són grans. La jornada de conferències de dimarts va estar centrada en l'energia i en casos concrets d'èxit de diverses companyies.
Així, durant tot el matí, les diferents ponències van girar entorn a la recerca sobre energia a Catalunya. Representants de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, del KIC InnoEnergy, de Fusion for Energy o de Life van explicar els diferents projectes en eficiència energètica en els quals estan treballant, com és el cas de la implementació del vehicle elèctric a Barcelona. En aquest sentit, el director de Tecnologia, Seguretat i Eficiència Energètica de Gas Natural Fenosa, Joan Puertas, va insistir en la importància de fer un bon estalvi energètic i de fer ús cada vegada més d'energies renovables com ara l'eòlica, la termosolar, la fotovoltaica i la biomassa. Dimarts es va posar a punt i final a la jornada de la MIT Conference. Tot i això, durant el mes de juny i fins a principis del mes vinent tindran lloc diversos seminaris especialitzats en el marc de les Tech Summer Sessions 2010.